molt bona vesprada. Una vegada més arriba el Test de Magazine a Telesafor i ja saben que durant aquests dies i durant els pròxims també seguirem parlant de la Semana Santa de Gandia a motiu de que ja està a la celebració, però avui anem a centrar-nos en un aspecte del qual ja hem parlat més d'una vegada, però volem entrar més al detall. Estem parlant d'aquest treball que s'ha realitzat per a la... preparar un expedient per a la declaració de la Semana Santa de Gandia com a festa d'interès turístic nacional. Hem parlat moltes vegades d'aquesta qüestió, però Volem anar al despatx del regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, Ciro Palmer, per a parlar amb ell del que ha suposat aquest treball i del que pot suposar aquesta declaració com a festa d'interès turístic nacional. I també conèixer el contingut d'aquest expedient amb milers i milers de documents que ha donat com a resultat un expedient, un llibre de 222 Pàgines. En so conta la persona responsable de ser la que s'ha encarregat de treballar durant dos anys i pico eh, esos documents. Llorenç abril. parlem a ells en este test de sin especial Semana Santa i estem ací front al l'Ajuntament de Gandia. Así es, también, aquí sí está toda la documentación que forma parte del expediente de declaración de la Semana Santa de Gandía como festa de interés turístico nacional. Así está toda la documentación que, fíjese, a este momento en está en Turisme Comunidad Valenciana, en la Ciudad de Valencia y en cuestión de días. s'espera que ja tota aquesta documentació es faci arribar al ministeri a Madrid per a que arribi la bona notícia el més aviat possible a Gandia i és que la Setmana Santa de Gandia està declarada festa d'interès turístic nacional amb tot el, el que això comporta. Estem en l'Ajuntament de Gandia, concretament en el despatx del regidor delegat de la Setmana Santa de Gandia, Ciro Palmer. Ciro, molt bones tardes. Hola, molt bones tardes. Bueno, eh, tornem a parlar d'aquest treball. Eh, volem insistir, un treball eh, que era precís estava pendent i vostè es va posar mans a l'obra i fins que no ha acabat, no ha parat. Exacte, és, és així. Això fa ja la legislatura passada i en l'altra també es va intentar, però dada la magnitud de la, de la feina que això su, suposava, supo, su pues es va desestimar. Jo, quan vaig nombrar consejal delegat de la Setmana Santa, pues va ser uns dels reptes que vaig agarrar, a, a agarrar i des d'aquest primer moment ens han posat manos a l'obra. La veritat és que la feina ha sigut molt costosa, molt llarga, de molta documentació, però era una prioritat i per fi no sols ho han aconseguit, ho hem acabat l l han acabat l'expedient, l'han presentat i sincerament crec que és un bon expedient i tot va apuntar a que està, a que està ben encaminat. Però hi ha ja que reconèixer que ha, eh, la tasca de feina era molt, molt important. Han estat tres anys no? de, de recuperació i elaboració i la preparació de tota la documentació. Sí, dos anys i eh, llarguets, dos anys eh, llarguets. Ja que tindre en compte que n'hi havia molta documentació però molt dispersa. N'hi ha molta documentació que tenien les germandats, que no la tenia la Junta Major, n'hi ha moltes coses que es van fer en el seu moment de, de bona fe, que no estaven documentades, i arreplegar tota aquesta documentació, tots aquests testimonis de les distintes germandats i tot, pues, ha sigut un, un treball molt, molt costós. Afortunadament ho han pogut fer, ho han pogut portar a terme i sobretot això serà un document perquè el dia de demà pues, tinguem una història fins a la fecha del que ha sigut la Setmana Santa en, en, en Gandia. Vull destacar que no és un llibre ni un expedient de Semana Santa, sinó és un, un expedient, un treball que va encaminat perquè la Semana Santa fóra declarada d'interès turístic nacional. Vull dir no és merament Semana Santa, sinó és un conjunt de, de, de feina encarat encaminat per a declarar la Semana Santa vincular a tot el que és el turisme de, de la ciutat de Gandia. Ara, després, en eh, la segona part eh, d'aquest programa que dediquem, eh, perquè estem dedicant el test de magasin de Telesafor a la Setmana Santa, clar, havíem d'entrar al detall i després, en la segona part, en Llorenç Abril, que és el, el responsable, la persona que s'ha encarregat de coordinar tot aquest treball de, de recuperació, d'elaboració, de preparació per a fer-ho arribar a Turisme i Comitè Valenciana. Eh, però, clar, això per a la Setmana Santa, Eh, seria un pas important, eh, perquè la Setmana Santa de Gandia és una festa reconeguda, atrau a eh, milers i milers de turistes visitants, però el que es pot aconseguir és ser pas més, és important per a la Setmana Santa de, de Gandia. Sí, efectivament és molt important perquè és posar en el mapa de lo que és el turisme religiós en, a, a nivell nacional. No es siga només Sevilla, no siga només Andalusia, no siga només Valladolid, Saragossa, sinó ara també Gandia. Gandia té unes oportunitats de turisme que no tenen aquestes altres ciutats, com és la platja, com és el, el clima, i això pues, tenim, tenim que posar un valor. Efectivament, Llorenç Abril ha sigut el coordinador d'aquest treball que ha sigut, ja t'ho dic, molt, molt extens, però sincerament pues, ho han aconseguit arribar a terme, finalitzar-ho, i entenem que és molt important per a la ciutat de Gandia com a ciutat que la nostra festa, una de les nostres festes més importants, siga reconeguda, reconeguda com a d'interès turístic a nivell nacional. Això pensem que és molt, molt interessant per a la ciutat. De fet, altres governs ho han intentat i ens ha tocat a nosaltres doncs, durar a terme i acabar-ho i, i esperem que ens siga bé. I suposo, eh, que les, eh, tant la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa com les 18 germandats, encantades no? de que s'hagi fet aquest treball. Sí, no, han, han col·laborat totes desinteressadament, tot, totes les germandats i tota la Junta Major que ens ha posat a disposició pues, tota la documentació que teníem i la veritat és que no, no tenim cap de queixa, tot el contrari. També hi ha que dir que l'Ajuntament, com a Ajuntament, tampoc ha escatimat en, en cap d'esforç i ens ha posat també a disposició el que farà falta, perquè ja que tindre que no és només la feina, ja que fer també una sèrie de gestions, d'impactes, de mitjans de comunicació i tot, que l'Ajuntament pues, doncs, sempre, sempre bueno, no podia ser d'una altra forma, ha estat ahir, i han col·laborat tots i gràcies a aquesta col·laboració i la coordinació de, de Llorenç pues, ho han pogut portar a terme perquè ha sigut molt laboriós, molt laboriós. però bueno, ja ho teniu, estem satisfets perquè ho han aconseguit. Ara està en València i estan revisant-ho i en breve esperem que ho transmetisguen al, al Ministeri en Madrid i que tinguem una bona notícia per la ciutat de Gandia, per la Setmana Santa i per la ciutat de Gandia. Sí, perquè això és un, un, objectiu eh, per al benefici general. És eh, la ciutat, no només la Setmana Santa, sinó perquè tot el, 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 caràcter turístic que això comporta és un benefici eh, molt gran per, a, per al conjunt de la ciutadania. Sí, és, efectivament, és un turisme i és un turisme religiós, però al mateix temps de religiós és cultural. És, a banda de la religiositat que implica la, el que és la Setmana Santa, a nivell cultural i a nivell de, de, uh, social, doncs pues és un, uh, molt important. No hi ha més que veure aquesta setmana la gran participació de que n'hi ha de gent en, en, Gandia i sobretot gent de fora, gent que ve de tota Espanya, gent que aprofiten aquestes setmanes normalment a cinc en dia sempre ens acompanya el bon horatge i, i entonces, pues clara, sol, platja, setmana santa, religiositat, eh, és una cosa que tenim que posar en valor, és un alicent més i un alicent entenent que és important de cara a promocionar la ciutat. I suposa que també doble satisfacció eh, que mentre s'estava treballant se l'any passat eh, rematant ja els últims eh, treballs d'aquest expedient eh, arribar a la diocesana se celebra una celebració religiosa que també fa que Gandia hagi estat el, el punt d'atracció, de, de, d'atenció dels de germandats de diferents localitats de, de la província. Efectivament, així és. Vam voler aprofitar el tiró que té la diocesana per afegir-lo també a tot el que se l'expedient, perquè això és a nivell, és una promoció molt important a nivell, a nivell de comunitat valenciana, a nivell de, de la diòcesi de València. En guany estan fent-ho en, en Oliva, que també estan fent-ho molt dignament en, en Oliva, però volíem aprofitar, ja que teníem això, pues, aprofitem, una un granet més de, de sorra per pa, pastivar estivar tots i, i aconseguir-ho perquè la diocesana ens va eixir també prou, prou, bé. Estem també satisfets, moltíssima participació i van vindre moltes germandats, van fer una exposició i, en fi, és... van promocionar també la ciutat a nivell de, de, la diòcesi i ara pues, a, a ajudar per l'expedient. Eh, N'hi ha alguna idea, no sé si algun referent de quant a temps eh, referència temporal, per veure quan poden donar aquest titular? Eh, el titular a nosaltres mos agradaria que fos allà, que fos el Sant Demà, però les coses de Palacio van, van despacio. Eh, no, hi ha, no hi ha plaços, no hi ha temps ni nada, és quan eh, estiga tot revisat eh, en, la, en la conselleria, pues ahí ells mateixa ho remitiran al Ministeri. Estem estivant, estem allà fent gestions perquè volem que siga pues, quan tantes, a veure si ho podem tindre ja per, antes de l'estiu, però és una, una, una intenció més que una realitat, però plaços no, no hi ha. Es va presentar, si no recordo mal, en febrer, vull dir que ja porta un parell de mesos fent camí, a veure, veure quan de llarg és el camí. A veure si és d'una empresa. A veure, a veure, sí, home, nosaltres tenim interès perquè és una de les coses que em vas comprometre jo quan vaig agarrar la regidoria de, de Semana Santa, pues portar endavant aquest expedient. Eh, crec recordar que fos ser en els anys 80, 82, 83, quan es va declarar d'interès turístic. però uh -huh. Però l'afegir-li l'apellido de nacional, pues, bueno, esperem ara, és una cosa molt, de molta feina, però en fi, la tenim conclosa la feina i esperem ara el bon resultat. La feina ja està feta i ja el que resta ja no depèn de, de vosaltres si és que eh, la feina està feta. Pues arriba el moment ara d'entrar de, al detall. Eh, Ciro Palmer, com a regidor delegat de, de la Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia, moltes gràcies eh, per atendre'ns eh, en este cicle de magazines especial Setmana Santa que estem coneixent a totes i cadascuna de les germandats i anem a parlar ara amb la persona que està la responsable de preparar totes aquestes carpetes i el contingut per a que arribés a declaració. Moltes gràcies, Tiro. No, moltes gràcies i agrair-li la, la tasca de feina que ha fet eh, Llorenç Abril perquè no ha sigut fàcil de, el coordinar aquest expedient perquè ja va molta documentació però molt dispersa. Mm. Ara ho hem aconseguit a, a o, unir a tot i ens servirà també per, com una, per entregar-ho en a la Junta Major com una, per l'arxivo i... i i bueno, pues, a veure si tenim sort. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres perquè ara anem a conèixer al detall tot aquest expedient. ya que este es el expediente oficial que se afecta a arribar a las administraciones pertinentes para espera que declaren la Semana Santa de Gandía como fiesta de interés turístico nacional. Un expediente oficial que inclou aspectos como, por ejemplo, parla de imaginería patrimonial, polifonía religiosa, pasión en vivo, desfiles representatius en paso a paso i també parla de la Semana Santa la relació amb el turisme es parla de eh, destino singular turismo d'excel·lència de esplendor mediterrani i tot aquest llibre aquest expedient oficial és el resultat d'eixos dos anys llargs entre dos i tres anys que s'han realitzat eh, ací des de la regidoria delegació de la Semana santa de Gandia en l'ajuntament per a que arribi aquesta declaració tan esperada i que la veritat està més que justificada. I tot això és possible gràcies al treball de la persona que ens acompanya, Llorenç Abril, que és el responsable d'aquest expedient. Llorenç, bona vesprada. Què tal, bona vesprada? Bueno, ja hem parat en Ciro, que s'ha comentat eh, en tres generals el que suposa eh, el per què havia de ser ja realitat aquest treball arribarà la declaració, Llorenç, com a persona que has treballat tot el contingut, tot el material, has vist les raons, les mil raons que n'hi han, això arribarà, és, és d'esperar. La nostra pretensió, evidentment, és que, que al final arribi la declaració. Sí que és de veres que aportem moltíssima informació de la Setmana Santa vinculada al turisme, perquè no n'hi ha que oblidar que el títol honorífic el dona directament el Ministeri de Turisme, i la vinculació de la Setmana Santa de Gandia amb el turisme és més que evident. El que passa és que n'hi ha que posar en valor tots aquells recursos que n'hi ha, que de manera habitual els tenim en la ciutat, que potser nosaltres des d'ací no, a vegades no arribes a apreciar la importància que tenen perquè es fan de manera eh, quotidiana i en canvi això vist des del punt de vista de l'administració en Madrid es valora d'una altra manera que no des de, des de Gandia. Per tant, eh, aportar tot aquest tipus de documentació a l'expedient, tant des de la Setmana Santa com la documentació del turisme i de la part administrativa i promocional era eh, la tasca important per a, per a aquest expedient. Així veiem mm -hmm. aquest llibre, eh, però clar, és un llibre que va acompanyat de tots aquests expedients documentació, eh, que tot es va lliurar, eh, es comentava cero, en febrer passat. Eh, quan comença el, el treball? El treball porta pràcticament dos anys fent-se. El 25 de gener, si sí, és de veres, quan es presenta directament de manera oficial i administrativament a la, a la Conselleria, o en aquest cas a la Direcció General que n'hi ha de Turisme i Comunitat Valenciana, però ja portàvem un treball de recopilació de dades que era lo important, és a dir, tot allò que tenia en el fons eh, de l'arxiu la Junta Major de Germandats, les diferents germandats, les 18 germandats que n'hi en Candia i tota la documentació que n'hi havia a nivell de l'arxiu històric de la ciutat, mm. Eh, n'hi havia que fer una recopilació important a banda de eh, tot l'aport gràfic, que és una de les, de les importàncies que també li hem donat a aquest expedient, acompanyar-ho gràficament en fotografies que siguin al·lusives a cada, a cada tema que està tractant-se. Eh, perquè és important el contingut però també la forma de presentar-ho Evidentment, eh, tot i ser un expedient administratiu purament, que de l'administració no és si és de veres que eh, volíem fer un treball que a nivell plàstic quedarà també molt complet perquè la tasca de recuperació de tota la documentació que n'hi hava un poc solta per ahir, no? sí. també estava bé que a nivell gràfic n'hi ha fotos de la Setmana Santa de Gandia molt potents que estan pues, en l'arxiu fotogràfic també de l'Ajuntament de Gandia, del Gabiner de premsa, i aprofitar aquest moment per a recopilar aquest material, pensava jo que era eh, també posar en valor la història gràfica de... de de la Setmana Santa de Gandia. Ahí está, esa es la, la, la clau, crec jo, Posarem en valor, perquè és el primer pas eh, per que la gent ho conega, per a que la gent ho respecte, eh, perquè la gent buiga, voreu. Clar, eh eh la Semana Santa de Gandia és una Semana Santa molt important sobretot des del punt de vista de la participació. Mm. És a dir, una de les peculiaritats d'aquest expedient és que va unir la participació en la part més introvertida de la Semana Santa, la part més religiosa i també mesclada en la part cultural que és molt important, la part cultural que es fa en eh des de la Junta Major de Germantats de la Semana Santa. I tenien que lligar tots aquests conceptes evidentment al al fet important de eh verificar que si la gent eh, fa turisme en la Setmana Santa té un atractiu important que vore, no? a banda de, evidentment, tots els recursos eh, mediambientals i la platja de Gandia i altres activitats culturals que es fan al llarg de l'any, doncs pues la Setmana Santa tenia que tindre la seva prioritat des del punt de vista gastronòmic, des del punt de vista cultural, des del punt de vista religiós, des del punt de vista purament turístic. És a dir, que això és el que intentàvem que quedara reflectit en aquestes 222 pàgines. Mm. 222 pàgines. Sí, sí, perquè... I això que no em vull fer és massa extens, vull dir, perquè tots els apartats eh, tenen una extensió mínima sols per a, eh, poder exposar en, en, en poc de temps eh, quina és la importància de cada fet, no? I aleshores no és un llibre de, la història de la Setmana Santa de Gandia, perquè no es tractava d'això, sinó que el que es tracta realment és que des del Ministeri l'equip tècnic encarregat d'avaluar puc eh, saber la importància que té la Setmana Santa en aquesta ciutat, comparativament en altres punts d'Espanya, evidentment. E, e, cal, Llorenç, el, el primer pas és reunir-vos, decidir-vos, dir-ho, vull que treballem per a, per a fer aquest expedient. Quin és el primer pas, eh, la primera telefonada, el primer contacte, la primera visita, què es fa? Pues, evidentment va ser un encàrrec directament de, de, del regidor delegat de Ciro Palmer i la primera reunió era posar-nos d'acord en la Junta Major de Germandats i mm -hmm. en gent que ja ha fet eh, treballs de, sobre Setmana Santa i que coneix internament la Setmana Santa per a veure com es podria planificar. Eh, afortunadament em van deixar lliure la... la, la l'exposició que jo poguera fer, que fer un primer plantejament, i a partir d'ahir començar a treballar i fer un plantejament de vora 92 punts que n'hi han ahir desenvolupats. Alguns es van desestimar perquè es considerava que era un fet que en altres llocs també es feia, per tant no era massa singular, i altres es van aprovar. Sobretot eh, recau molt la part cultural en este expedient, perquè evidentment tenim els clàssics, tenim els Borja, perquè tenim un patrimoni importantíssim en la ciutat a nivell monumental, que també n'hi havia que posar en valor, perquè tot està vinculat a, a la família Borja, per tant, n'hi ha un filó en quant a turisme religiós que es pot complementar, i la part purament de la Setmana Santa era fer participar a les, a les germandats, no? de cada un del de, que tinguera en el seu arxiu i que poguera, poguera servir-nos per a fer una referència de del que és cada germandat. Tampoc és la història de cada germandat, sinó moltes vegades és un fet singular de la germandat, o, sí. eh, el que hem destacat, perquè considerem que, evidentment, no anem a comparar eh, una germandat d'ací sí, amb una germandat de Múrcia, per exemple, cada una té la, la seva singularitat. Per tant, no s'ha fet la història de les germandats, s'ha fet eh, una relació de les germandats que n'hi ha i quines són les seues peculiaritats. Mm. Eh, la, veritat és que és eh, molts fronts que s'han abordat per a fer aquest este expedient eh, perquè a més, quins són els criteris que, eh, perquè suposa que així es parla des de, des de l'antiguitat eh, l'arraigo que tenen les festes l'originalitat són diferents aspectes que s'han tingut en, en compte Clar, n'hi ha que valorar eh, principalment els, els punts que el demanen per a poder presentar l'expedient a nivell administratiu entre ells evident, evidentment està el arraigo la Semana Santa de Gandia arranca pràcticament en el segle XIV amb la la processó de la Germandat de de la, de la Sang i a partir d'ahir n'hi ha un seguit de, de punts a complir, pues, eh, que, la, que no s'hagi trencat en el temps més de, més de 50 anys, que és el cas de la Setmana Santa, no, no s'ha trencat en el temps més de 50 anys, vull dir que, que sempre ha hagut una vinculació d'alguna germandat, eh, tot i el temps de, de la Guerra Civil que es va fer el paró, pues, sempre, encara que públicament no estava, pues, es feia des de les esglésies, vull dir que sempre ha hagut una continuïtat. Eh, I això era una, una, un dels aspectes també. Després, a nivell promocional, eh, uns impactes a nivell nacional, a nivell nacional, perquè eren expedientes eh, festa d'interès turístic nacional que n'hi havia que, que complimentar. Per tant, es va fer eh, la promoció de la Setmana Santa de Gandia. Coincidint en que ens havien concedit eh, la diocesana, mm -hmm eh, vam fer eh, la campanya conjunta, és a dir, vam promocionar la diocesana de Gandia a nivell nacional i a la vegada la Setmana Santa de Gandia quan ja s'acostaven les dates de Setmana Santa. Ah, aprofitar. Clar, vull dir, per a nosaltres va ser un, un expositor molt interessant perquè eh, vam destacar en tot el que és la diocesana, eh, per exemple, la, la representació extraordinària de la Visitatio Sepulcri, que es va fer tant com la processó, i això per a nosaltres el concurs nacional de, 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 de fotografia de la Junta Major i van ser els punts per a promocionar a nivell nacional que tingueren un pes important de promoció de la Setmana Santa, perquè al final la diocesana, evidentment, va estar feta per l'Ajuntament en col·laboració amb la Junta Major de Germandats. Jo suposo, Llorenç, que tot el coneixement que, que podries tindre de la Setmana Santa, aquest treball eh, t'haurà sorprès, no? una sorpresa darrere una altra, en, en anar descobrint i veient documents. Pues la veritat és es que sí, i jo pense que es, la Semana Santa de Gandia també és molt desconeguda a nivell de Comunitat Valenciana i té un pes importantíssim comparant la en altres que també són importants, però però que la nostra té un pes molt molt important fins que no veus la globalitat de tota ella, és a dir, per exemple, si es fa tota la representació de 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 la vida i mort de Jesús en diferents representacions, com és el cas del Judici que es fa en el Raval, la la el Via Crucis que es fa en, en Santa Anna, vull dir, la visita a Josep Ulcri, també és una de les representacions importants per a, per anunciar eh, les tres maries que, que ha ressuscitat el nostre senyor. Vull dir que hi ha, hi ha una sèrie de representacions en, en, la ciutat que, eh, que dominen a nivell, a nivell actoral el eh, que és la Setmana Santa, igual que en altres llocs que també són molt conegudes. Eh, després, a, a nivell de participació, estem parlant de vora 5.000 cofrades al carrer la processó de divendres Sant és, és tot un seguit en una mateixa processó de, de lo que és la vida de, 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 de Jesús. No? Vull dir, hi ha una sèrie de, de característiques eh, singulars que n'hi ha que posar en valor i a la vegada a tu te sorprèn perquè veus la quantitat de gent que participa no? en tots aquests actes. Eh, es parla d'unes 20.000 persones aproximadament que puguen estar el divendres sant en el carrer, tant la gent que està asseguda com la gent que ve a, a visitar-la i està plantada en els diferents increuaments de la ciutat, és a dir, que estem parlant d'una cosa important que eh, a vegades estem així dins i no ens donen compte, fins que no comparem. Sí. Pues así està tot, en aquests 222 has de, no? 222 patineses. Pues, así, así està tot. En este expedient Declaració Semana Santa de Gandia, Festa d'Interès Turístic Nacional, que a qui corresponda, que la Semana Santa de Gandia es mereix això i molt més. Moltes gràcies, Llorenç, per compartir tot aquest treball i també aquesta passió per la Semana Santa que que ha dut, pues a tindre això com a resultat que de ben segur farà que a aquesta declaració. Anem a creuar els dits. Sí. Gràcies per tot. Gràcies. Gràcies. Nosaltres posem el punt i final a este magasin també especial Semana Santa. Ja sabem que eh, fins al 12 o un poc més enllà estarem dedicant eh, pues, un magazín monogràfic a la Setmana Santa. Així és que demà, eh, si els interessa, si ens acompanyen, eh, serà el moment de conèixer, a seguir coneixent a més germandats, les 18 germandats i també entrevistes a responsables de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Punt i final, avui, demà més, magazín dedicat a la Setmana Santa, així, a Telesafor.